Baladre ens indica, a més, que en esta zona són pedres lo que predominen. Mireu els colors, les pedres redondejades de baixar pegant bacs. Mentre que en la zona on s'acumula el llim, l'arena, el fango, en esta zona lo que predominarà de manera espontània serà el tamarit. El tamarit, que són del gènere tamàrix, en castellà també tarai, el tamarit, que no és el tamarindo, de fruita del tamarindo, no, no, este és un altre. Però es reparteixen les plantes, també se reparteixen els territoris. Baladre en la zona pedregosa. Tamarit en la zona de fang més dur. Això és la distribució normal. I les canyes per tot arreu. Esta planta, el tamarit, té una propietat curiosa i és que és resistent a la sal. Perquè els rius mediterranis, molt freqüentment, tenen sal. I la planta esta és capaç d'aguantar la salinitat de l'aigua, per això la veurem també proper de la mar, en la platja. Agarrar l'aigua i la sal, i la sal que sobra, excretar-la, tirar-la cap a fora. De tal manera que si este riu estiguera amb molta sal, faríem això i notaríem, si no, tampoc salada. Tindria sal. Perquè hi ha algunes plantes que resisteixen la sal agarrant-la i tirant-la. Mentre que altres el que fan és que l'agafen, la guarden, però agarrant al mateix temps molta aigua i s'omflen. I són plantes que tu xafes i estan plenes d'aigua.